El Partido Socialista de Denia ha presentado una moción en la que insta al gobierno local a aprobar una serie de compromisos económicos durante el 2013. Tampoc podem permetre, un any més, que la despesa energètica continuï igual i continuï pujant, que no es faci cap de mesura d'estalvi, i així com que no existisca cap de control en les contractacions externes. No podem consentir que la senyora Font no adquirisca cap compromís en les partides de turisme, partides que s'han incrementat, però que no ha explicat per a què. No ha explicat en què va gastar-se els diners de l'increment nou. El mateix podem dir de la partida de comerç, que també s'ha incrementat. El portavoz socialista Vicente Grimalt ha explicado que en la moción la corporación acuerda que las partidas de bienestar social se han de utilizar íntegramente en este área, hacer lo más transparentes posible las contrataciones externas y que las concejalías de comercio y turismo consensúen en la mesa de turismo y comercio el destino de sus partidas. Asimismo, el PSPB propone recuperar los más de 400.000 euros de la urbanización del Ari de les Roques. Li demanem que l'àrea de les Roques siga una prioritat en aquests pressupostos. Ha desaparegut la partida de 46.000 euros que porta ahir 3 anys posada i que no han gastat ni un cèntim. La posen per quedar bé, perquè hi havia un compromís firmat en el Ministeri i en la Conselleria, però al final s'ha perdut i no han fet res. Es demanem que això es torni a posar perquè les obres donarien feina a les empreses locals i, de passo, es reactivaria, que per això es va fer a l'àrea de les Roques, una zona molt important per a Denia. En otro orden de cosas, el diputado y concejal socialista Jordi Serra ha anunciado que el grupo parlamentario socialista en les Corts ha presentado una pregunta al Consell sobre el incumplimiento contractual de la empresa concesionaria de la sanidad en la comarca de la Marina Alta. Es el compromís que tenga que adquirir el nou conseller per a que des de la responsabilitat que ell manté faci tot el possible per a que la empresa concessionària de la gestió sanitària en aquesta comarca faci el més ràpidament possible que aquests tres municipis d'aquesta comarca, tant Denia com Pedreguen com Calp, puguen tindre aquest centre de salut que a data d'avui, aquest incompliment del que era l'empresa, encara no s'ha realitzat. Serra ha assenyalat que existe certa permissivitat del Consell sobre els incompliments per part de Marina Salut en construir aquests centres de salut.